Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots i a totes. Una vegada més, és una alegria tornar a veure's, encara que sigui per pantalles. Bé, agrair primer de tot que aquesta moció passi per Junta de Portaveus. És una moció que estarem tots i totes d'acord en que és una moció senzilla, genèrica, però que comporta un simbolisme que creiem que és molt important perquè aquesta ciutat, a través del seu plenari, de les organitzacions que composem aquest plenari, doncs reafirmin una vegada més, com hem fet moltes vegades, no només de paraules, sinó també amb els nostres actes, aquest compromís que aquesta ciutat té amb els drets humans, amb la cultura de la pau i la no violència, i en què creiem que hi ha moltes formes de solucionar els conflictes, que no són pas amb les armes, i que demanem que aquests tractats i compromisos internacionals que han de buscar precisament la resolució de conflictes per vies no bèl·liques es posin en marxa i ràpida i urgentment, perquè darrerament els casos i les situacions a l'entorn del nostre món s'estan agreujant malauradament. Bé, ja està. Moltes gràcies.